Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import patrocina el Magazine Diari de Telesafor. Astronomía del Antiguo Egipto, una perspectiva cultural. Así, en este llibre ha participat el seu coautor, és egiptòleg de professió, però la seva passió és l'astronomia. I ha vist fer realitat aquest somni de fer aquest llibre amb tot un company de passió com és Juan Belmonte. El pròxim divendres, dia 30, se'n va a presentar-lo en concret al Museu de la Ciència i el Cosmos en la Laguna Tenerife. Egiptòleg, estem parlant de José Luy, ens acompanya. José, molt bona vesprada, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, se me fa, bueno, no raro, ¿no? Perquè l'astronomia és la teua passió. Tu eres egiptòleg de formació, professor en l'Autònoma de Barcelona, però això ho tenies ahir pendent, no? I ja és realitat, aquest llibre. Sí, ja és realitat. Ha sigut un esforç molt, molt gran, de molts anys, però bueno, ja està ahí, ja ha nascut el xiquet, no? Sí, així és. Sí. Bueno, conta'ns, perquè clar, no m'ho anem massa lluny d'Egipte, no? Perquè és astronomia de l'antiguo Egipto. Què ens contes? Què ens conteu? Perquè jo suposo que estar en Juan Belmonte... Sí, bueno, primer que res, ja que saber qui és Juan Belmonte, no? Juan Belmonte és bueno, un dels millors especialistes en astronomia antiga, ell és astrofísic, ell treballa a l'Institut d'Astrofísica de Canàries, i bo, des de fa ja molts anys hem treballat junts sobre bueno, qüestions d'astronomia egípcia, sobre estrelles egípcies, constel·lacions egípcies principalment. Ell ha tingut a més un projecte sobre arqueoastronomia egípcia. Bueno, doncs ja fa 18 anys que hem parlat de la qüestió i que teníem ganes de, bueno, de desenvolupar la temàtica, però arribar a fer una monografia. I, bueno, i finalment ha eixit la monografia i estem molt, molt, molt contents perquè, bueno, és publicada per Springer, que és una de les quatre editorials més potents del món, i això vol dir que serà, sense cap dubte, un llibre de referència. Així és, tenim una cosa sèria ara, sí, mateixa entre mans. En l'antic Egipte miraven molt el cel? Sí, també hi ha que tindre en compte una qüestió. Avui en dia tenim un problema nosaltres, i és que la contaminació lumínica impedeix, no?, gaudir del cel i de les estrelles. Però clar, en l'antiguitat, en Egipte, però en altres cultures, això no era així. Així que la gent podia veure el cel i podia imaginar-se l'espai on habitaven els déus, i en el cas d'Egipte, clar, aquest cel era molt, molt important. Ells van desenvolupar tota una religió en la que l'aspecte celestial era molt important. I a més, en les representacions pictòriques, en les troballes que s'han fet, la simbologia, no?, està molt present, l'astronomia. Sí, no, a més, imagina't, per exemple, quan tu arribes a Egipte i visites, encara que sigui com a turista, un temple, no et dones compte de la realitat simbòlica d'aquest temple. Per exemple, quan un veu un temple per fora,
veu que el mur que l'envolta és un mur que té, bueno, pues formes ondulades. Formes ondulades. Per què? Perquè per a ells aquesta forma significa l'oceà primordial, el món caòtic, a partir del qual va néixer l'univers. Quan ja arribes a la porta principal del temple, tens bueno, una estructura que simbolitza l'horitzó però neix el sol, això vol dir la regeneració, el primer sol. Arribes a un pati i és el descobert, on el sol bueno, pues és el que guanya la partida a tot lo negatiu, Apophis. I a partir d'ací veus com el temple, poquet a poquet, segons te'n vas cap al Santa Santorum, cap a dins, veus com va pujant poquet a poquet, passa per una sala de columnes que significa bueno, pues, totes les marismes al voltant de la colina primordial. A la vegada el sostre va baixant, de manera que és com si tu cada vegada estigueres més a prop del cel, i al final arribes al lloc on resideix el Déu, en el Santa Santorum. Bueno, què vol dir tot això? Que inclús un temple té una estructura que vol reconèixer com és l'estructura del mateix univers. O sigui, imagina't. Bueno, i a més, imagina't si estava lligat l'astronomia en l'antic Egipte, que els faraons estaven en contacte directe amb els astres. A més déus. Clar. De fet, per exemple, no hi ha més que observar les piràmides. Sí. Totes les piràmides, sense excepció, tenen la seva entrada a la part nord. Això per què és? Perquè el que nosaltres diguem que és la entrada a la piràmide, en realitat és l'eixida de la piràmide, l'eixida per al faraó que està difunt. I l'eixida on? Clar, com aquesta part està mirant cap al nord, ell se'n va cap a les estrelles circumpolars, que són les estrelles que pots veure tota la nit, que mai moren. Clar, ell es transforma en una d'aquestes estrelles. Mm. O sigui, i el faraó era una part més, ells diuen, es venien, entre cometes, com a una part dels déus que estan en l'univers. Clar. Això per a mantindre no? Sí, sí. La població bajo su mandato. Clar, no eren humans com sí. La resta, eren suprahumans, eren déus, clar. Així és. Bueno, recordem, tu el dijous pròxim, la setmana que ve, te'n vas cap a agafes l'avió sí. Per a fer la presentació el divendres, no? Sí, això és. Perfecte. Bueno, de fet, estem parlant de l'astronomia. Ara parlarem de, com a egiptòleg per anar recordant algun d'aquests assumptes. Per cert, s'ha acabat ja el cicle fa poc que fas sobre xerrades sobre l'antic Egipte en la Casa de Cultura, sí. Que sempre hi ha un lleno total, la veritat és així. Quina edició era ja del cicle? Hem fet 16. 16, anava a dir, sí. De 16. Bueno, tu ja tens, per lo menos ja tens la reserva feta per a quan passi l'estiu en la Casa de Cultura per a continuar en un nou cicle, no? És a dir, estan donant bons resultats i poden continuar donant bons resultats. Jo crec que sí, perquè clar, tu tira en compte, per exemple, que portem 111 conferències. 111. 111. Això no és poc. I sobretot quan estem parlant de conferències que són de diverses temàtiques, o sigui que no estem repetint conferències, són sí. Totes distintes. I tot i això, bueno, pues la gent té interès, la gent continua venint, bé, també, clar, jo ja pràcticament conec a on s'assenta cadascú, conec moltes cares, ja m'agradaria tindre no, un contacte més personal, però clar, és molt interessant veure com passen els anys i la gent continua venint i també venen de noves, no? Sí. Clar, això perquè no faig examen, perquè qualsevol dia faig un examen. Segur que l'aproven en bona nota. Segur. Estarà d'ahir com el teu alumnat de la universitat, de ben segur. Segur que sí. Entre el cielo y la tierra, astronomía egipcia y arqueoastronomía. Era el títol d'una proposta que feies entre 20 i 22 d'octubre en la Vall de Gallinera. Tu ja ahir estaves en l'astronomia, sempre l'has tingut ahir. Era un seminari sobre astronomia egípcia i arqueoastronomia, ruta per les pintures rupestres de la Vall de Gallinera. És a dir, que sempre que pots traus la vena aquesta de l'astronomia. Sí, a veure, ha sigut la passió de tota la vida, des de xiquet. O sigui, jo des de xiquet ja, inclús jo feia algun programa de ràdio, sí, en Rosa Orquín. Sí. Clar, estic parlant quan jo tenia 13 o 14 anys. En Ràdio Gandia, sí. Mitjà de comunicació. I cada setmana, ja no recordo, ja fa molts anys, però cada setmana inclús fèiem un programeta sobre
cuestiones de astronomía, claro, de astronomía moderna, no de, sí, de astronomía antiga. Y bueno, y también he hecho alguna cosa en la antigua televisión local y así. Ah. O sea, a ver, que desde Famous Science le pega yo de la astronomía, por supuesto, tendría que decir también. La agrupación astronómica de la SAFOR, bueno, la va a fundar en el año 94. Yo voy a ser presidente en aquella época de la agrupación. Ha sigut la meua pasión de toda la vida y claro, ahora puc combinarla en la meua profesión de egiptología, fent ese mix, ¿no?, de astronomía egipcia. Bueno, anem a fer referència a aquesta edició, última edició del cicle de xerrades de sobre el voltant, al voltant de l'antic Egipte. Acabava, anem a l'última i ara anirem al principi, tinc així, vais a acabar parlant del riu Nilo, fuente de vida y riqueza en Egipto, però ara acabarem en el riu Nilo, arranquem en el descubridor, arrancaves amb la vida del descubridor de la tumba de Tutankamón, Howard Carter, que sigues tu, per què dedicaves, podríem dir, a Tutankamón este inici i bona part de les primeres xerrades? Clar, l'any passat van ser els 100 anys de descobriment de la tomba de Tutankamón i per això, bueno, era una efemèride tan important que era ideal, no?, per a dedicar almenys part del cicle a Tutankamón, al descobriment de la tomba, etc. Però clar, jo creia que podia ser molt positiu començar en la figura de Howard Carter, el que va ser el descobridor de la tomba. Per què? Perquè evidentment Tutankamón, la seva tomba és molt important, però no menys és tota la carrera que va portar a Carter fins a aquest moment tan especial i meravellós que va ser el descobriment, no? A través d'aquest forat quan veu que el que hi ha dins està maravilles, intacte, verdaderes maravilles. Clar, i per això vam dedicar la primera xerrada a la vida de Howard Carter, des que era xiquet fins a aquest moment. I clar, la gent, clar, jo vaig acabar en aquesta imatge, no?, quan ell s'acosta al forat, i la gent es va quedar, pues, com diuen, i ara què? Ai talles. Ai talles, clar. I ha que bueno, mantindre l'emoció. Vaig arribar hasta ese 26 de novembre de 1922, quan Howard Carter s'assoma a l'antecàmera i que va estar, més de 3.200 anys estava intacta. I clar, el que va descobrir, tu vas en el títol d'aquesta segona conferència, la major joia de l'arqueologia. I és que eren verdaderes joies, el que hi havia allà. És que clar, estem parlant de la tomba d'un rei. No és un dels més importants de la història d'Egipte, ni molt menys, però bueno, és un rei. I la seva tomba virtualment està intacta. En realitat no estava intacta, perquè ja van entrar almenys dos grups de lladres, poquet després del tancament de la tomba, però clar, aquests lladres es van fer en el 60% de les joies. En el 60%. Més de la meitat de les joies. Sí, sí, i això ho sabem perquè en les caixes els egipcis feien inscripcions hieràtiques indicant què és el que hi havia dins. Sí. Clar, quan tu veus una caixa que diu que així n'hi ha anells, hi ha no sé què, obris la caixa i no hi ha res, pues és que... Està clar que alguna... algú ha tirat mà. Sí, doncs falten el 60% de les joies. Uf. Però tot i això és una tomba que es pot considerar intacta. I clar, per què és una joia per a l'arqueologia? Perquè ahir trobem, imagina't, és que trobes tal quantitat d'objectes de tot tipus, molts d'ells desconeguts completament des del punt de vista arqueològic, a lo millor sí des del punt de vista iconogràfic. Veus relleus, pintures d'aquests objectes, però mai ho havies trobat. Per exemple, els carros de Tutankamón. Se coneixien, hi havien descobert 14 anys abans pràcticament un carro més o menys sencer, però clar, ell va portar més, de tot més, és fascinant, o sigui, és algo espectacular el que hi ha ahí. Bueno, una meravella, i després, clar, no disposaven de recursos, ja una vegada es comencen a treballar, a catalogar, a analitzar, a emmagatzemar, ja faltava el 60%, en aquest treball era fàcil tirar-se la butxaca... alguna que altra peça, no? Sí, era... No és com ara. Bueno, a veure, en totes les èpoques hi ha hagut certes pillos, facilitats, però és evident que, per exemple, en el segle XIX, això
parlem d'arqueologia, però era una búsqueda del tresor. En l'època de Carter tot ha canviat, i precisament perquè Carter és molt metodològic, és un veritable arqueòleg, no? Però sí que és cert que algunes peces menudes pues, bueno, sí. Pues van desaparèixer. Sí. Però no desmereix el que, el que res, ha arribat a l'hospital dia d'avui. Continuaves avançant en les teues xerrades i clar, ja parlaves del propi Tutankamon, clar, en aquesta tercera xerrada, Tutankamon, el rei i su reino. Clar, 8-10 anys tenia quan va arribar al tron, no? Sí, exactament, era un xiquet, imaginem-nos, sí. Un xiquet de 8 anys. Clar, que de governar ell no sabia res. Clar, ell no podia governar per si mateix, ell depenia completament de funcionaris, i en aquella època hi havia dos funcionaris molt importants, que són, per una banda, Ai, que ja ve de l'època de Akhenaton i que és el possible pare de Nefertiti, no és segur, però bueno, és possible, i per altra banda el general de tots els exèrcits del faraó, o sigui, era un home fort, que és Horemheb. Ah, haig de dir que és la següent xerrada com a successors de Tutankamon. Tutankamon, oficialment, bueno, a veure, o has acceptat els dos? El significat del nom és Tut. Tut significa imatge. Ah. Ang, traduiríem com vivent, i Amon és el déu Amon, o sigui, és la imatge vivent d'Amon. Aquest és el significat del seu nom. En quant a la pronunciació, el cop de veu, clar, ahí ja no està tan clar. O sigui que es permet dir Tutankamon i Tutankamon. Clar, però ahí no acaba la història, no? És a dir, bueno, evidentment no acaba perquè continua, encara estem uns quants anys enrere a que és l'actualitat, però és problemes, perquè crec que després, pocs anys després, moria també Ai sense tindre herederos. Deixa lliure el pas a Horemheb, vull dir que sempre ha sigut un poc la baralla de quan se'n va uno, que per cert Tutankamon no va morir massa bé, no? No, clar, ell va morir en uns 18 anys aproximadament, sí. Però en un estat de salut lamentable, o sigui, estava molt tocat. Sí, estava molt tocat. I clar, ell mor sense descendència, però és que Ai, que és el següent faraó, també sí. Mor sense descendència després d'un govern de 4 anys aproximadament. I quan ve Horemheb, que és el següent, també mor sense descendència. Però clar, en aquest punt és molt interessant tindre en compte que clar, això pot crear moltíssima inestabilitat. Pensem que clar. La estructura de govern és que hi hagi una dinastia, que hi hagi una successió, perquè si no pot entrar en crisi aquest govern. Però el que fa Horemheb és triar a un funcionari seu, que ve de l'estament militar com ell, per què? Encara que ja és un home, es diu Ramsès, un home que ja és molt major, aquest home ja té un fill i el seu fill té un fill. O sigui, ell ja té una dinastia sí, feta, clar. De fet. I per això, quan Horemheb el tria, està triant la estabilitat. I d'ahí ve la família del famós Ramsès II, clar. Bueno, continues parlant i ja parles a què se cuentan los reyes. Era, sí. La veritat és que planteges els títols de les conferències que encara crida l'atenció. Si ja l'antic Egipte crida l'atenció, així més, perquè dius, què se cuentan los reyes? Pues jo no vull deixar de saber què es conten. I tot això era a través d'aquestes tablilles, no? d'argila. Sí. Clar, això és un tema apassionant, però a més no poder, perquè clar, imaginem-nos, tu veus les estructures, veus les inscripcions en temples, en tombes, generalment són inscripcions de tipus religiós o propagandístiques, però clar, les cartes són tot, és lo que es comenten, lo que es diuen, la manera de pensar dels reis, dels seus vassalls, i n'hi ha anècdotes bueno, molt curioses. O sigui, les cartes, bueno, això és una bendició que hagi arribat a nosaltres. Anècdotes vols dir, perquè clar, això s'escrivia pensant que això ningú anava, simplement la persona a qui anava adreçat. Mira, imagina, per exemple, quan anem al col·legi ens ensenyem com tenim que escriure nosaltres cartes, no? Sí. Ens diuen el teu nom va així, així va la data, així no sé què. O sigui, hi ha un convencionalisme i tenim que escriure les cartes. Un format adequat, no? I si el dirigeixes a un amic no és el mateix que ho facis a un governant, no? Clar, sí. La manera de parlar no és la mateixa.
Això ja existia en aquella època. Hi ha un formalisme que val per a tot el Pròxim Orient, incluint, per supost, Egipte. Bueno, pues tenim, per exemple, una carta que un governant estranger es queixa al rei d'Egipte perquè li diu tu estàs pensant en la guerra, per què has escrit el teu nom per damunt del meu? És a dir, per què no has escrit com toca escriure? Sí. Claro, per exemple, o jo que sé, una altra anècdota, un rei estranger, un rei de Mitanni, li va demanar al rei d'Egipte una princesa per a casar-se con ella, i el rei d'Egipte li va dir no, així des de temps immemorials mai un rei d'Egipte ha donat una princesa a un rei estranger, quan ell demanava moltes, no? Als estrangers. Bueno, i així una darrere d'altra. Hace lo que quieras, pero no lo que yo, lo que yo hago. Bueno, ya es que da potencias ya, pero no pueden atacar. Bueno, va a esperar también del ejército egipcio, el brazo fuerte del faraón. Claro, el faraón no sería Reses Jersey. Claro. Y Egipto no sería Egipto sin el río Nilo. Sí. Acababes del río Nilo, parando el río Nilo como fondo de vida y riqueza en Egipto. Era la vida de Egipto. Es todo en Egipto. Es la vida, es la autopista natural que comunica a todas las poblaciones de Egipto. Pensemos que el 97% de la superficie de Egipto, del Egipto actual, por ejemplo, es desert. Y no me exige 3% es aprofitable agrícolamente gracias al río Nil. Però també en aquella època el riu Nil era tot un misteri, no? Perquè diuen, com pot ser que arriba l'estiu, fa molta calor i el riu ve en la seva plenitud? Això com es pot explicar? Entonces, clar, era una qüestió molt, molt important per als egipcis i per als antics en general. Bueno, el que hem fet ara és un resum de tot el que hem pogut aprendre en este cicle. Hi ha molt més que contar sobre l'antic Egipte, hem passat l'estiu, en novembre arranca normalment el cicle, octubre, novembre... Si tot va bé, arrencaria en novembre, sí. En novembre, pues la reserva ja l'ha tens feta. Esperem que es confirme i estarem, ja saps que cada vegada que arribi la cita, en l'Hoy por Hoy Gandia Magazine, en Ràdio Gandia Ser, contactem a tu i ens ho contes. De moment també el dijous que ve agafes l'avió per anar-te'n a Tenerife a presentar al Museu de la Ciència i el Cosmos en la Laguna este llibre Astronomia de l'Antiguo Egipto, una perspectiva cultural. José, moltes gràcies per la visita, sempre superinteressant. Moltes gràcies. Gràcies. Pues eso es el punto y final. Voy a hablar de astronomía, pero siempre relacionada a l'antic Egipte, siempre del mejor egiptòleg que tenemos, profesor de la Universidad Autónoma de Barcelona. Gracias por acompañarnos y os espero en el próximo programa. Skoda Jorro Import. Vehículos eléctricos. Modelos Enyaq y Enyaq Coupé. Nueva gama de vehículos SUV, Kamiq, Karoq y Kodiaq. Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Skoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto. Chapa, pintura y mecánica multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Jorro Import. Frente Dulcesol. Skoda Jorro Import ha patrocinat el magazín diari de Telesafor.